Bona tarda. Ara amb les noves tecnologies d'inicis no donaré cap, perquè he trucat a ma mare a les 11:30. I diu, no, sí, ja lo sé. Que no té internet, ni Facebook, ni Twitter, ni nada. Amb la qual cosa, jo ja sabria, si se sap, vull dir, primícies no em donaré. I això al final desgasta bastant, desgasta molt. Desgasta i al treballar cada temporada amb aquestes línies porta un desgast que té, evidentment, té el president, té tothom que treballa aquí i els que estan a dalt i els que estan a baix. I això ho podem mirar d'una forma o podem mirar d'una altra. Per què aquest desgast? Home, jo crec que el tema econòmic fa molt de mal. Jo crec que el cos aquest està tan condicionat pel tema econòmic, agreuja totes les situacions ja normals, és a dir, que les que ja tens esportivament parlant les augmenta. I si no podem veure altres equips el que està passant en general i últimament més, equips amb dificultats, equips amb problemes, equips que perden l'estabilitat, equips que tenen de fer molts moviments i al final això, entrenadors que duren 2 dies, jugadors que van canviant, 18 jugadors a cada equip, i això a la llarga castiga molt. Les situacions econòmiques dificulten molt la presa de decisions esportives i es deixa molt limitats de cara a fer projectes o tenir objectius més enllà de quasi sobreviure a la situació. A vegades això fa mal sentir-ho, però és una realitat. Al final condiciona de tal forma el tema econòmic, en general, la presa de decisions que dificulta el que són altres coses que tindrien que ser prioritàries, que altres clubs tenen, per cert. Altres clubs tenen objectius, ganar la Liga o meterme en Europa. Els teus objectius són diferents, a vegades, i això al final desgasta molt. A nivell de club i, evidentment, a nivell personal, a nivell d'entrenador, el condiciona molt perquè totes les decisions que tens de prendre, dificultoses ja per fer equips i seguir dintre d'aquesta estabilitat que parlem i que jo crec que ha sigut la clau que més o menys en aquests 5 anys esportivament hem patit i hem anat d'una forma més o menys tranquil·la, o ho sembla, això produeix un desgast molt gran. I aquestes són les sensacions que m'han anat quedant i anat perdent energies i dificulta molt el tema de seguir trobant respostes i reptes a futurs plantejaments. Bàsicament seria una mica la idea. Per altra banda, estic content? Estic content. Jo crec que estic content de la relació que he tingut amb el club, del tracte amb el president que hem tingut durant aquests anys. A nivell esportiu també. Per què? Perquè hem mantingut davant d'aquests problemes que he parlat ara abans i que tenen altres i que ho han solventat a base de fer molts moviments, canviant de filosofia, d'estructures, de fitxatges. I a més, nosaltres hem mantingut una idea que jo crec que ha sigut molt vàlida i ens ha donat estabilitat, que ha sigut mantenir una filosofia que té el propi club, i no l'he portat jo, té el club. Jo l'he intentat donar-li pes i donar-li contingut mantenint aquesta primera base de jugadors joves amb altres veterans i jugadors, sobretot veterans compromesos, molts professionals, alguns cecs d'aquí que han tornat, i després apostes. I aquesta línia, mantenir-la una mica amb la base, mantenint l'entrenador també, amb la comissió del president i de més, jo crec que ens ha portat a una bona línia, però també aquesta línia té punts febles, com he dit abans, que mantenir aquesta fórmula no és màgica ni res, sinó és una fórmula que jo crec que funciona, ens ha funcionat molt a nosaltres, es fa molt dificultosa, o jo no em veig amb cor o amb forces de seguir mantenint-la, o no sé com fer-ho, bàsicament. Podríem dir-ho d'aquesta forma, si voleu dir-ho també. És a dir, no em trobo forces per seguir reinventant i
i saltant obstacles, que sé que és el que hi ha, no és que... i trobar fórmules per mantenir la motivació i mantenir tot en moviment. Bàsicament seria una mica aquesta la meva reflexió. Vull agrair, evidentment, fer agraïments al president, al club, sobretot als meus ajudants, als cos tècnic, als jugadors, tota la gent que envolta el club, els periodistes una mica menys, bueno, també, a l'afició que ens ha respectat bastant aquests anys.